ja tens el teu arbre, el pons, i una obligació de cuidar-lo. Sí, abans, alguna època he passat bastant per aquí, ara no tant, però em trobaré obligat a passar-hi més sovint i a veure que continuï creixent, com deia abans, a vegades les coses és més difícil mantenir-les, no? Més que fer-les, doncs ara començarà una feina. Què simbolitza per tu? Home, abans ho deia, és un tema d'arrels, un tema important per mi, perquè jo sempre he dit que a Barcelona només hi dormo i treballo, jo considero el poble, llavors... Però no dorms a la Sagrada Família? No, dormo a Barcelona. Que cuidado, l'altre dia ho deia per la ràdio, per Ràdio Porreig també, que escolta, vivir a Barcelona m'agrada molt, considero un privilegiat de viure a Barcelona, una ciutat que és cinquena al món amb turisme, fantàstica, una ciutat elogiada pel president dels Estats Units, però poder estar a cavall dels dos llocs, el de sempre, i una ciutat com Barcelona, això ja és massa. I el llegat que deixes aquí a Pons, comparat amb el teu llegat arquitectònic a la feina de la Sagrada Família? És diferent, però simbòlic igual. El llegat de la Sagrada Família, la història ho dirà. A la Sagrada Família li queden 12 o 13 anys de construcció i a partir d'aquí és la història la que manarà, no? Llavors, jo de totes maneres tinc ganes d'acabar el més aviat possible, perquè soc una persona inquieta que té moltes coses i m'agradaria ser a temps a la vida a disfrutar una mica de veure-la acabada, també. No és allò que diu, ara ho feu durar fins que us jubileu i llavors ja està, no. Per tant, hi ha algun projecte en marxa? Home, primer la pròpia Sagrada Família sempre ho va dir, m'agradaria que s'acabés però no sentir-me'n desconnectat. La Sagrada Família jo crec que internacionalment també tindrà un llegat d'anar-la a explicar, no només des del punt de vista simbòlic, sinó des del punt de vista tècnic, té coses molt interessants i llavors és les coses que també em faria gràcia, no? De dir, tenir temps de disfrutar aquesta repercussió un cop acabada. Ara també ho té, no cal que allò, passa que ara no tenim temps. I voltar arreu del món explicant la... Sí, disfrutar d'això, de les coses que també em faria gràcia i tant.